Influencers? Sí, però influencers fallers? Ens anem a quedar tots sorpresos del gran potencial influencer que té la nostra joventut fallera. Grans idees que queden oblidades pel seu desconeixement. Una visió moderna i constructiva del món de les falles baix la perspectiva dels nostres juvenils. Per això, Joventut de Junta Central Fallera ens dona l'oportunitat, la clau i la veu. L'oportunitat de donar-nos a conèixer i la clau i la veu per poder juntar totes les nostres aportacions. Així és que, vinga, no et quedes en l'anonimat, uneix-te'n! Som influencers!